In my stones, let it rain. I hide your plane in the bank, coming down at the Dow Jones. When the clouds come, we gone. We Rockefellers, we fly higher than weather, and cheap clouds are better. You know me, in anticipation for precipitation, stack chips with a rainy day. Gràcies, senyor president, diputats i diputades. Nosaltres donarem suport a bona part d'aquesta proposta. Per motius que Ciutadans ha repetit doncs, moltíssimes vegades. No? Jo crec que la veritat aquesta proposta, diguéssim que en una societat normal no seria normal que es presentés en un Parlament. O sigui, demanar-li a un Parlament que acati una sentència dels tribunals, tranquils, tranquils. Això només passa a Catalunya, la veritat. Per això sí que, tenim identitat pròpia. Per ficar-nos en merders, perdoni'm l'expressió, de no acatar sentències i de senyors d'aquesta cambra que van a actes a deslegitimar el Constitucional, això només passa a Catalunya. Perquè jo... Ara no sé la memòria si em falla, però he llegit la hemeroteca una mica. Jo em penso que Òmnium Cultural va fer un acte per deslegitimar el Constitucional i hi havia senyors d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió i d'Iniciativa. I què feien vostès allà amb un acte pagat, per cert, amb les subvencions del Govern de Catalunya per deslegitimar un Constitucional? Senyora Santos, no li dono part de raó del que diu del PP. Una mica d'incoherència sí que tenen vostès. Una mica sí. Perquè, clar, a l'Estatut Andalús vostè ha copiat 48 o 49 articles pràcticament. Ciutadans va portar el defensor del poble a l'Estatut d'Andalusia. El que no volem per Catalunya no volem per Andalusia. Almenys som coherents. Ara, senyora Santos, que vostè acusi només el PP de la batalla constitucional, vostè no pertany al Partit Socialista? Vostès no han demanat recusacions de magistrats del Constitucional? Sí, senyora Santos. Mentre vostè sigui socialista, acati també, en aquest cas, les decisions del seu partit. Per tant, si vostès porten recusacions, no donin lliçons a aquesta cambra de desestabilitzacions. Els dos grans partits, és cert, el PSOE i el PP i el Partit Socialista, i vostè ho és, han donat lliçons moltes vegades d'intentar instrumentalitzar tot el que passa en aquest país. I és la veritat, vale? Però arreglem-ho. Ara no doni vostè lliçons aquí, de forma magnànime aquí, donar lliçons de com ha d'actuar, no sé qui. Vostè forma part d'aquest partit. I si no vol, separis el PSOE, que és el que hauríem de fer potser per ser una mica coherents, i per tant, presentin separats a les eleccions i treballin de forma separada i critiqui vostè el que fa el PSOE a Madrid. Mentrestant, vostè forma part del PSOE, per tant, no es doni lliçons en aquest sentit. Per una altra banda, també he de dir que es parla, sí que és cert que és un poti-poti de propostes, no? També he de dir que el senyor Saura ha aconseguit una cosa, que és que demanar la seva reprovació o una dimissió vagi una mica a la baixa, ja. És a dir, diguéssim que si tinguéssim que cotitzar en borsa la dimissió del senyor Saura, diguéssim que ja no tindria un preu massa alt, perquè és una cosa bastant ofertada, podríem dir, bastant pública. El senyor Saura està aconseguint que demanar la seva dimissió sigui una cosa ja una mica que a vegades un suplanteix i diu, home, ha fallat, sí, ha comès un error per dimitir, sí, ja, però és que li hem demanat i aquest senyor es queda allà i li és igual, doncs al final la veritat que les reprovacions el senyor Saura està, com es diu col·loquialment, a prova de bombes, allà aguantant. Que fa un e-mail enviant els Mossos que es posin el traje per anar a escoltar la seva conferència? Cap problema. Que el senyor Boada enviï aquest e-mail? Cap problema. Que vostès despedeixen un Mosso d'Esquadra per instruir en una llengua oficial un document, o en aquest cas el suspenen de sou 3 mesos i el traslladen? Cap problema. Que vostès no actuen al camp de l'Espanyol? Cap problema. Que vostès no actuen en una manifestació que s'agradeix a membres d'un d'aquests partits en aquella manifestació i no actuen? Cap problema. El senyor Saura, en aquest sentit, està blindat. I jo també apunto una cosa. A lo millor hem de començar a demanar la reprovació i la dimissió d'alguna altra persona. Perquè el senyor Saura, si no m'equivoco, forma part d'un govern d'un president de govern. I quan un senyor com el senyor Saura porta 2 anys degradant la imatge del cos dels Mossos d'Esquadra, no ni mutant-se davant d'aquestes reprovacions i d'aquestes situacions, quan no s'immuta perquè vostès es reparteixen els tres seients de govern, home, jo els demanaria, en aquest cas, als membres de l'oposició, i nosaltres ho començarem a fer, que a qui li hem de demanar explicacions és el senyor Montilla. Perquè el senyor Montilla és qui manté el senyor Saura després d'una rere d'altra. I la situació que hi ha als Mossos d'Esquadra, la falta de credibilitat que tenen, ja no és responsabilitat només del senyor Saura, perquè sembla que està allà per quota, sinó que és del senyor Montilla, que no mou fitxa, que està, com sempre, en un silenci solemne davant d'aquesta situació. En quant al fons, sincerament, demanar que s'acati una sentència s'assembla increïble, ens sembla surrealista, però votarem a favor perquè sembla ser que aquest Parlament i alguns membres d'aquesta cambra no tenen prou clar. Demanar la reprovació? Doncs miri, la vam demanar ahir mateix, la dimissió, doncs com no demanarem la reprovació pel que ha passat i pel que hem conegut avui per la premsa? Doncs aprofitarem l'avinentesa per demanar-la. Ara, jo els demano, sisplau,
que vostès siguin una mica, com a mínim, coherents. És a dir, si vostès volen viure en un estat on té un sistema constitucional, on té unes lleis, unes normes, acatin totes les normes. Perquè, oi que cap ciutadà del món, quan hi ha una sentència, no, bueno, cap ciutadà del món, a una democràcia almenys, quan hi ha una sentència no li agrada, l'acata i l'únic que intenta és recórrer-la si pot i si no hi ha recurs, assumir-la? Facin vostès el mateix. Facin vostès el mateix. No vinguin a fer actes de deslegitimació com els que estan fent. És molt irresponsable per part de governants. I finalment, i acabo, senyor president, jo crec que al final el poble de Catalunya, a qui haurà de demanar explicacions de tot aquest guirigall, és els senyors d'aquesta cambra que van impulsar aquell estatut. Per què vostès van impulsar un estatut que sabien que portaria problemes? Per què ens han ficat per un camí que sabien de bon tros que no arribaria on molts deien que arribava? Els ciutadans, com amb una bona demanda, un client, quan l'advocat l'enganya o l'advocat el fica amb una demanda que acaben perdent i li costa molts diners, demanden a l'advocat. I el poble de Catalunya algun dia els haurà de demandar a vosaltres, políticament, a vostès, perdonin, en aquesta cambra, dient què han fet vostès, per on ens han ficat, per quin camí, per quins, acabo, senyor president, quins 6 anys de desgast d'imatge a Catalunya, de la seva societat i de la desafecció política han creat vostès amb aquest estatut que ens està portant per un camí que el ciutadà de Catalunya de dia a dia no li resol cap problema. Gràcies. Rihanna, good girl going bad, take 3, action, ho, no clouds in my stones, let it rain, I hide your plane in the bank, coming down like a Dow Jones, when the clouds come we go. We Rockefellers, we fly higher than weather, and G5s are better. You know me, in anticipation for precipitation, stack chips with a rainy day. J.